Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Avui us explicaré la història d'un home que, sense grans noms en clau ni històries d'espionatge internacional, va jugar un paper clau i gairebé anònim en els últims dies de la Guerra Civil Espanyola. Miquel Serra i Pàmies, un polític català, conseller, vinculat a l'estructura comunista internacional i, sobretot, un heroi discret que va contribuir decisivament a evitar que Barcelona fos destruïda en els últims moments de la guerra. Miquel Serra neix el 17 de gener de 1902 a Reus, aquella ciutat que sembla sempre reservada a figures amb idees molt clares i amb una forta passió pel país. Estudia comerç i acaba treballant a la Catalana de Gas i Electricitat, l'actual Naturgy, perquè ens entenguem. Però no era un tècnic qualsevol. Ben aviat, la política i la causa social li desperten una inquietud profunda i decideix afiliar-se a la Unió Socialista de Catalunya. Quan esclata la Guerra Civil, al juliol de 1936, Catalunya viu un moment polític i social d'una complexitat enorme. Les forces que s'enfronten no són només militars, sinó també ideològiques i polítiques. En aquell moment, la Unió Soviètica mira cap a Espanya com un escenari clau. Amb Hitler cada cop més fort a Europa, per Moscou era important tenir aliats a l'oest. Però la situació catalana era especialment complicada. Hi convivien organitzacions molt diferents, com el POUM o la CNT-FAI, que sovint xocaven amb l'estratègia soviètica i representaven espais polítics independents i crítics amb Moscou. En aquest context, el juliol de 1936 es crea el Partit Socialista Unificat de Catalunya, el PSUC, fruit de la fusió de diverses formacions, entre elles la Unió Socialista de Catalunya i el Partit Comunista Català. Miquel Serra i Pàmies, que ja venia d'una trajectòria marcada pel compromís social i el catalanisme, és un dels fundadors del partit. El PSUC intenta combinar dues realitats, defensar la identitat catalana per una banda i al mateix temps seguir les línies del comunisme internacional, una equació complexa que generaria tensions constants. El juny de 1937, el president Lluís Companys el nomena conseller de Proveïments i posteriorment també conseller d'Obres Públiques. En plena guerra, amb Barcelona sotmesa a bombardejos constants i amb l'exèrcit franquista cada cop més a prop, la seva responsabilitat era enorme. Garantir els subministraments, coordinar infraestructures i intentar mantenir el funcionament bàsic d'una ciutat en guerra. A mesura que el conflicte avançava i la derrota republicana es fa cada cop més probable, les divisions dins del bàndol republicà també es fan molt més visibles. El Partit Comunista d'Espanya i la Comintern, l'organització internacional creada per coordinar els partits comunistes sota influència soviètica, buscaven un control cada cop més centralitzat de la situació. Mentrestant, alguns dirigents catalans del PSUC, com Serra i Pàmies, intentaven preservar un cert marge d'autonomia política. Aquestes tensions no passaven desapercebudes a Moscou. Alguns informes veien amb recel els dirigents catalans que defensaven posicions pròpies dins del moviment comunista. Però la història de Miquel Serra i Pàmies es torna realment extraordinària als últims dies de la guerra. Al gener de 1939, després de la derrota republicana a la Batalla de l'Ebre, l'avanç de les tropes franquistes cap a Catalunya és imparable. Barcelona està a punt de caure. És en aquest moment quan es planteja una estratègia de sabotatge d'infraestructures clau per evitar que l'exèrcit franquista pugui aprofitar la capacitat industrial i energètica de la ciutat. Es parla de destruir fàbriques estratègiques, instal·lacions elèctriques, vies de comunicació i altres infraestructures essencials. Aquests plans comptaven amb el suport dels sectors del PSE i de la Direcció Comunista Internacional, que veien el sabotatge com una tàctica de guerra legítima. Per preparar aquestes accions es convoca una reunió amb membres del PSE, del PSUC i especialistes militars en demolicions. Tothom sap què s'ha de fer. Ningú qüestiona les ordres. Ningú menys un home, Miquel Serra i Pàmies. Ell, que havia de coordinar part d'aquelles operacions, es converteix en el gran sabotejador del sabotatge. Utilitza la burocràcia, la confusió d'horaris, informació errònia, contactes falsos i tota mena de maniobres administratives per dilatar el temps i impedir que Barcelona sigui destruïda. Ho fa en un context extremadament perillós, on qualsevol sospita podria significar ser acusat de desobediència o fins i tot de traïció. El 26 de gener de 1939, les tropes franquistes entren a Barcelona. La ciutat, malgrat tot, seguia viva. No era una ciutat arrasada, no era un paisatge industrial destruït, era una ciutat que encara podia respirar, treballar i continuar existint, tot i que sota l'ombra fosca de la dictadura que començava.
Però l'entrada dels nacionals no significava cap final tranquil. Els membres del PSUC i del PSE, que quedaven a Barcelona, sabien que la repressió seria immediata i implacable. Molts van fugir. Serra també ho va fer. Va aconseguir creuar la frontera cap a França, deixant enrere una ciutat que ja no seria mai la mateixa, però que gràcies en part a les seves decisions no havia estat devastada. A França, però, la situació tampoc era fàcil. Serra i la seva dona Teresa, que ja havia fugit abans, van viure un exili marcat per la vigilància constant. Els serveis secrets francesos i franquistes seguien de prop qualsevol activitat política dels exiliats republicans. L'estiu de 1939, Serra i Josep del Barrio van ser convocats a Moscou per la Comintern. Allà van ser sotmesos a interrogatoris i fortes pressions psicològiques. Entre els dirigents implicats en aquell procés hi havia figures destacades del comunisme internacional com Dolores Ibárruri, Jesús Hernández, José Díaz, Georgi Dimitrov o Wilhelm Pieck. Serra va defensar la seva decisió de no impulsar la destrucció de Barcelona. Argumentava que hauria estat un desastre humanitari i polític irreparable. Tot i això, el procés ja estava orientat cap a una condemna política. Durant aquell període va patir una crisi nerviosa molt forta que li va deixar seqüeles físiques visibles, entre elles una paràlisi facial parcial que l'acompanyaria la resta de la seva vida. Després del procés, la Comintern els va comunicar que serien enviats a un destí a l'estranger, però el primer trajecte els va portar cap a territoris de l'est de la Unió Soviètica sota vigilància. Serra i Del Barrio van comprendre que la situació era extremadament perillosa. En algun punt del trajecte van aconseguir escapar i iniciar una fugida arriscada que els portaria després de diversos periples fins a Vladivostok, al Japó, als Estats Units, Xile i finalment Mèxic. Mentrestant, la seva dona Teresa, que estava embarassada, va rebre una carta informant-la falsament de la mort del seu marit. Serra, per la seva banda, també va creure durant un temps que la seva dona i la seva filla havien mort en un bombardeig a França. Tots dos vivien una tragèdia marcada per la desinformació. Finalment, gràcies a la intervenció de la Creu Roja, la família va aconseguir restablir el contacte. Tot i això, els serveis franquistes van intentar impedir durant mesos que Teresa i la seva filla poguessin sortir de França. Finalment, amb documentació falsa, van aconseguir embarcar cap a Nova York i després arribar a Guadalajara, on Serra s'havia establert. Allà, Miquel Serra i Pàmies va viure els seus últims anys amb la serenor d'algú que sabia que havia fet el que creia correcte, encara que gairebé ningú no ho recordés. En una carta al seu germà, escrivia: Tu creus que si els barcelonins coneguessin aquest episodi em tindrien un agraïment? Jo, que podia perdre la vida a Barcelona a les meves dilacions i contraordres primer i a Moscou després, en el procés. Creus que un dels veïns a qui li esperava una mort segura em donaria les gràcies? No, germà Josep. Els pobles s'obliden dels perills que han passat i viuen el present. Si algunes gestes recorden, són les bàrbares, no les humanes. Al meu entendre, ningú pot afirmar haver complert amb el seu deure, ni com a català ni com a home públic. Tots, absolutament tots, som responsables de la tragèdia del nostre poble. L'únic que jo podria demostrar és que no he estat un covard. Va morir el 14 de juny de 1968 víctima d'una pneumònia. Barcelona s'havia salvat d'una destrucció que hauria canviat la seva història per sempre i gairebé ningú no sabia que un dels responsables havia estat aquell home discret de Reus. I fins aquí la història d'avui. Un heroi discret però imprescindible d'una història que potser tampoc sabies. Fins aviat!